think them a come inside. It's a beautiful world. It's a beautiful day. The sun is shining to my heart every morning in every day. Em dic Joan. Melody, Ariadna i Àlex. Som de Mollerussa, jo estic estudiant electrònica a la Salle. Neus. Som companys de la seva classe i volíem organitzar un flash mob per Mollerussa perquè mai s'havia fet. Em dic Ariadna Torres i ara començaré el segon de batxillerat i portem uns mesos ja assajant aquesta coreografia i avui per fi l'hem pogut fer. Jo soc Àlex, soc el tècnic de so, tècnic d'il·luminació. Jo soc de Barcelona, al barri de Gràcia, i soc amic del Joan, i el Joan em va comentar que volíem fer un flash mob i jo vaig aportar tot el que és la part tècnica. Un flash mob consisteix en fer una sorpresa, o sigui, tu fas una coreografia, la penges en un grup, de forma que la gent se la pugui prendre a casa i en el cas que no pugui assistir fas uns assajos, llavors quedes un dia amb tots i fas tots junts, de manera que puguis sorprendre a la demés gent.